Estudiarem un problema en el qual volem trobar una aproximació a la funció sinus que siga útil per als càlculs de física. Agafem l'exemple del pèndol simple que oscil·la i necessitem determinar l'angle θ. Aleshores, per a resoldre aquest problema, tenim la força de la gravetat i el pèndol traça una trajectòria circular. L'arc serà igual sempre al radi per l'angle i per a veure la força en aquesta direcció fem la projecció i aquesta component és Fg per el sinus de θ. Com s'estudia en el curs, el moment de la força serà igual a L per la component tangencial, Fg sinus de θ. I després l'equació de moviment serà moment d'inèrcia per l'acceleració angular. Serà igual a tau LFG sinus de θ. Bé, aquesta equació es planteja moltes voltes i és una equació bastant complicada, ja que té la derivada de θ i sinus de θ, i ens agradaria simplificar-la, i per això gastem una aproximació que converteix la funció sinus en un polinomi, i és molt més còmode de gastar. Aleshores, l'aproximació és que sinus de θ és igual a θ menys θ cub partit per 3 factorial més θ quinta partit per 5 factorial, etc. Potències imparells alternades. Com les potències van creixent, aquesta és l'aproximació de Taylor per a convertir una funció en un polinomi. I com van creixent les potències, si θ és menut, aleshores podem escriure simplement sinus de θ és igual a θ. I així la simplificaria moltíssim l'equació, perquè en lloc de tenir una funció tenim simplement la variable. Anem a comprovar aquesta aproximació. Per exemple, agafem que θ sigui igual a 1 grau i posem sinus d'1 grau i dona sinus de θ igual a 0.0174524. I ja veiem que no funciona. Si sinus de θ no és igual a θ, i això és perquè l'aproximació funcionarà solament si agafem l'angle en radians, ja que el radian és la manera de relacionar l'arc amb el radi a través de l'angle, de manera que S és igual a R per θ. I aquí teníem la calculadora que posa D de gris, aleshores està calculant els angles en graus i no en radians. L'aproximació significa que quan R és igual a 1, R és igual a 1 i θ és menut, S és igual a θ, però funciona solament si θ està expressat en radians. Molt bé, expressem θ en radians, anem a posar θ és igual a 1 grau i això serà igual a pi, que són radians que són 180 graus, i això dona
0.01743533. I sí, és una molt bona aproximació. En aquest cas hem escrit 6 xifres significatives, això no ho fem mai en física, però aquí, com estem mirant aproximacions matemàtiques, sí que agafem moltes xifres de la calculadora i veiem que coincideix pràcticament fins la quinta xifra significativa d'aproximació. Això es pot, aquesta aproximació, sinus teta igual a teta, es pot demostrar rigorosament, sí, una demostració matemàtica, anem a explicar-la aquí. I el que fem és pintar l'arc. Pintem aquí un arc corresponent a l'angle teta. Aleshores, aquesta és la circunferència de radi 1, de manera que aquí tenim el sinus de teta i aquest és l'arc que és teta i després agafem aquest altre arc i aquesta distància és cosinus de teta i, per tant, aquesta és R per S, que serà teta per cosinus de teta, aplicant la fórmula anterior per a aquest arc. Aleshores, comparant aquestes tres longituds, tenim clarament que teta per cosinus de teta és menor o igual que sinus de teta i és menor o igual que teta. I si la dividim per teta, serà cosinus de teta menor o igual que sinus de teta partit per teta menor o igual que 1. Doncs ara fem el límit per a teta tendint a 0 de sinus de teta partit per teta i per l'esquerra dona 1 i per la dreta dona 1. Està enganxat entre dues coses que donen 1 i, per tant, és igual a 1. I aquesta és la demostració. En física simplement escrivim sinus de teta igual a teta perquè col·loquem aquesta aproximació en les fórmules i si el primer terme no és prou, que a voltes ocorre, escrivim sinus de teta igual a teta menys teta q partit per 6 agafant el segon terme. Molt bé, tenim que aleshores si teta és minut, al voltant d'uns pocs graus, el sinus teta és teta i aquesta expressió que es gasta en la dinàmica per resoldre un pèndol simple serà fg per teta i és molt senzill de resoldre, però sabem que si anem a oscil·lacions grans ja no serà vàlida aquesta forma.